Diumenge al matí s'ha fet la 28a cercavila de gegants a les festes del Remei. Aquesta trobada constat de 17 colles geganteres d'arreu del país. Hi va haver la presència de colles com Ribes de Freser, Masnou, Cervera, Pineda de Mar, Tordera, Sant Vicenç de Montalt, Alella, Cornellà del Llobregat, la Cellera de Ter, Arenys de Mar, Sant Celoni, Mata de Pera, Sant Boi del Llobregat, Santa Coloma de Queralt, el Prat del Llobregat, els de l'Agrupació de Catalunya en Treball i la Cultura portats per la població de Masquefa i, com no, els anfitrions de la festa, els gegants d'Arenys de Munt. La cercavila ha començat a l'Escola Sobirans, on allà els geganters i geganteres han fet un bon esmorzar per agafar forces per tenir energia durant tot el recorregut. La cercavila ha començat amb la mostra de 2 balls de l'Agrupació de Gegants de Catalunya, els pauets de gegants ballar per als gegantons, en pau i l'alegria, i les 4 estacions pels capgrossos, la primavera, l'estiu, la tardor i l'hivern. Seguidament s'ha baixat per la riera fins a arribar a la plaça, on s'hi aplegava molta gent per poder veure per primera vegada la ballada d'una sardana. Aquesta sardana, anomenada Arenys de Munt, l'han ballat les 7 colles geganteres del Maresme que han vingut. La coreografia ha estat feta per Albert Avellan. I doncs, si hem de parlar del Maresme, hauríem de parlar de la sardana curta, que és a la base del contrapàs, que és el ball típic del Maresme. I a partir d'aquí vam començar a escoltar diverses peces, Collsacreu, aquesta que has donat, que és la d'Arenys de Munt. No coneixíem l'estelada perquè és molt recent, però si no hauria estat molt bé, però bé, no la coneixíem. I vam triar la sardana d'Arenys de Munt adaptada perquè és molt llarga. Doncs el que vam fer va ser que durés aproximadament uns 3 minuts i vam aconseguir fer 2 tirades de curts i una de llargs. A partir d'aquí vam treballar la tirada de curts, la primera tirada de curts la fa Arenys de Munt amb el pas de contrapàs, amb la sardana curta. Ells comencen l'homenatge, la resta de colles del Maresme s'acosten a la rotllana, tal qual fan els sardanistes, van treballar. La segona tirada de curts la fan totes les colles, també amb el pas de Jos, i altres s'incorporen per darrere els sardanistes, amb la idea que quan comença la tirada de llargs, els sardanistes contegin la sardana. I els gegants, en la mesura del que poden, també. Però tots sabem que els gegants quan ballen són molt estàtics, i en canvi els sardanistes quan fan una sardana són molt més expressius. Per tant, la idea és que el públic, des de fora, veiés les cames dels sardanistes, l'alegria de la sardana, els gegants saltant al mateix ritme que els sardanistes i girant tots al mateix compàs, dreta i esquerra, tal com marquen els punts llargs. D'aquesta manera, tots plegats, sardanistes, gegants i geganters, ballen la sardana, que penso que és el millor homenatge que podríem fer. I per acabar, un puntet d'espectacularitat, o diria jo d'acabar d'homenatge. Els gegants que han estat ballant la sardana tancats en un cercle, es giren i saluden els sardanistes que els hi han fet el corro, que els hi han fet tota la vessant. Aquesta és la filosofia del ball, això és el que hem intentat portar a plaça. El president de l'Agrupació de Colles de Geganters de Catalunya, David Roy, destaca la importància de la iniciativa dels gegants d'Arenys de Munt. Perquè era un motiu especial, el fet que fessin una sardana als gegants, no? Com a mínim jo, que recordi, és la primera vegada que tenim uns gegants ballant, com a mínim d'aquesta manera, D'aquesta manera, és la primera vegada que vam ballar uns gegants de sardana, crec que era important que els gegants de l'agrupació hi fossin. Crec que era un acte... Tots els actes que és una mica important, crec que els gegants de l'agrupació hi han de participar. Pere Ràfols, cap de colla dels geganters d'Arenys de Munt, està orgullós de l'esdeveniment geganter. Després d'aquests dies que han passat molts nervis preparant-ho, que portàvem ja temps, la colla pensant el que faríem, buscant... No sé, ha sigut tot tan junt que ara no tinc ni paraules per poder explicar. Però la veritat que en el moment en què els gegants han plantat, he tingut una baixada d'adrenalina important. I això vol dir que m'ha agradat i que tot ha anat molt bé. El resultat final de tot plegat és el que podeu veure tot sencer a continuació.
A més de tots els salaristes que han pensat en el pas del gegant, així com la dona de